La regió sanitària de la Catalunya Central continua amb una tendència a l'alça de nous casos de Covid. En el cas de l'Anoia, durant la darrera setmana s'han detectat 2.263 casos positius. A més, la meitat dels tests d'antígens ràpids que es fan sota supervisió del Departament de Salut són positius i la incidència dels darrers 14 dies sobrepassa els 3.500 punts. Per grups d'edat, la incidència més alta es situa en les franges d'edat d'entre 18 i 49 anys. En relació als malalts amb major afectació, l'Hospital d'Igualada registrava diumenge un total de 33 ingressats per Covid, 5 dels quals a la UCI. Les dades facilitades des de Salut Pública indiquen la important tensió que pateix tot el sistema de salut, des del Servei de Vigilància Epidemiològica, els hospitals, l'atenció primària i l'atenció intermèdia. També hi ha una important afectació dels professionals del sistema de salut. Mentrestant, la campanya de vacunació continua activa. Des de la reobertura dels punts de vacunació poblacionals a primers de desembre, ja s'han administrat a la regió sanitària de la Catalunya Central més de 90.000 vacunes, de les quals un 10% són pediàtriques. Pel que fa al toc de queda vigent des del passat 24 de desembre, el govern l'ha ampliat fins al dia 21 de gener i afecta 4 municipis de la comarca: Igualada, Piera, Vilanova del Camí i Santa Margarida de Montbui.